Molt bé, doncs passem ara a la secció de Minut Còsmic, que avui estic jo present perquè vull vigilar aquest noi, encara que nosaltres diem que no és un noi, és un ésser d'un altre planeta. Jo soc un fantasma, filla meva, el que llavors vosaltres enteneu com un fantasma als mortals. Una mica sí, això és veritat. Mm. Bé, i què nos preves a les mujeres de los horóscopos? Pues filla, que serà unes pringades com tota la vida, és que clar, és que us penseu que això canviarà d'aquí a res i sereu pringades. No canviarà tot el 8 de març? No canvia tot el 8 de març. No, no puede ser. I més aquest 8 de març, perquè ja ho esteu veient, no?, el que està dient les notícies, que diuen, ui, todo va muy bien, todo va... Bueno, ara això quan s'emet? Això ja s'emet. No, encara no és 8 de març. Ah. Pues estan dient, no sé si ho veus tu guap per la tele, que diuen, no, tot molt bé, la curva del coronavirus superbé, no sé què, no sé quantos, perquè el dia 15 para de marzo... Para castigar-nos després. Diran, que la veu liar. Sí, la veu liar, borratxes, mamarratxes. Ai, si és que somos lo peor, de verdad. T'ho dic jo, escolta. Vinga, va, dóna'm alguna... Dóna'm alguna notícia, sisplau. Bueno, mira, el que te vull dir és que si teniu projectes personals, i ja no com a coses de feminisme i tal, perquè això no és personal, això ja és col·lectiu, però bueno, que també es demana època aquari, que això va molt bé, l'aquari, les coses, les manifestacions en època aquari sempre surten bé, i si no, que li diguin a la noia. Bueno, escolta'm una cosa. El que t'anava a dir és que com que tenim, què passa? Doncs que Marta ha entrat a Bessons, que tu ets bessona, saps o no? Però com que Marta entra a Bessons és una mica que és una cosa de cridar-te a l'acció, saps el que t'avui he dit? És una mica de, a veure, quins projectes tens i com els vols fer? Doncs pues estem una mica en aquesta època, i a exposar-nos públicament, a tenir reunions, a ser líders, a parlar en públic, o sigui que compte que no siguis tan liderazga que acabis d'agafant el coronavirus i acabis sent líder però d'una altra cosa, saps el que t'avui he dit? No, bueno, ui, nen, però quina por m'has ficat de cos, jo estava superil·lusionada amb els projectes ara, què m'estàs dient? Que sí, que sí, tu a tope, però no en compte perquè ara fas un projecte, tu que ets creativa, faràs un speech, ara te'n vas a Mediapro, te'n vas a Mediaset, te'n vas a veure en Pablo Motos i pot ser que agafis Covid com a mínim. O sigui, com a mínim, vale, vale. Tu ves en compte, guapa. Bueno, què? Fem el Minut Còsmic? Minut Còsmic, va. Mira, 3, 2, 1, ja! Tu diràs, qui vols que comenci? Leo. Leo, oi, doncs mira, a veure, compte. Perquè aquests Marta que entren amb bessons és un inici fort amb el tema social, que també et dic que els Leo just fa un any estaven una mica en plan, ai, que no encajo, mis amigos, mi grupo, no sé què, no sé quantos, i ara és una mica que es poden revolucionar una mica. Ara pot ser que el grupo les digui, ui, no m'encajes, o sigui que compta els Leo, saps el que t'ho vull dir o no? Què més? Va, un altre. Verge. Verge, perquè el Verge és aquí. Tu mira en ordre. Bueno, Verge venen d'una lluna plena que els ha deixat bastant platòrics, també t'he de dir. I amb aquesta cosa, amb aquesta conjunció amb peixos i aquesta cosa, que pot ser que els vagi bé els Verge amb temes amorosos. Vull dir que anem en compte amb els Verge, si tenim algun Verge a prop que us acosta, aprofiteu perquè estan en un bon moment. Vale, balança. Balança, doncs mira, balança, com sempre, l'equilibri. Aquests porten un any passat que, pobre, li va anar molt malament, digue-li l'ai de fita, pobre, que no sabia pas cap on parava. I ara que la que tenen Marte, que passa cap a Bessons, que Marte l'any passat estava retrògrat en Àries, que era el seu antagònic, o sigui, balança està allò, filla, jo vull ser equilibrada, però la vida què fa? Sagitari, últims segons. Bueno, Sagitari, molt bon moment per l'amor, ja t'ho dic. Si aquest any us enamorareu ara, ja t'ho dic ara. Oh, molt bé. Doncs fins aquí el Minut Còsmic. Hi haurà coses a YouTube que seran en versió extendida. Lo digo porque es que se retallaré moltíssim perquè, uf, hi ha tanta cultura en aquest programa, hi ha tantes coses toxíssimes que no hi caben, no hi caben amb el temps que tenim. De fet, això potser ho tallen i tot. Pues vinga. Sí, vinga. Ho teniu al Twitter, escolta. Vale.